Abans de la publicitat us parlava que ara parlaríem de música, i si parlem de música i amb gent que la viu des de fa molts anys i a més doncs, la porten molt integrada a la seva personalitat, és parlar en aquest cas d'un espectacle que es farà a 8:45 del vespre, el dijous dia 18 al Cafè Teatre de l'Escorxador. L'espectacle es diu Vol Eros. Glòria Martín, bona tarda. Hola, buenas tardes. Alejandro Olmo, què tal? Bona tarda. A veure, com és que vosaltres, després d'un temps en el qual doncs, la música continua estant molt present a les vostres vides, la gent que us coneix ja sap, a més l'Alejandro no solament es queda amb la música, sinó a més amb el teatre. Però la música sempre ha estat vinculat a vosaltres, i ara, després de 5 anys més o menys de no actuar junts, torneu una altra vegada amb aquest espectacle. Sí, la música efectivament, tant ella com jo, fa molts anys que hem cantat i que hem estat en grups. Bueno, els anys passen i un se ho repensa i pensa que, bueno, que una retirada de temps sempre és una victòria. Però ens deu passar com als toreros, que no ens podem retirar mai. I el cuquet continua. I doncs sí, fa 5 anys concretament que la Glòria va fer un espectacle del que us parlarà. Jo li vaig fer una petita col·laboració. I després vam dir, escolta, hem de fer alguna cosa per tornar a pujar a l'escenari i fer el que ens agrada, que és cantar. I vam pensar aquest espectacle de Vol, Guió, Eros. Mm-hmm. Què és Vol, Eros? Bueno, pues Vol, Eros hemos querido que sea una forma un poco novedosa de presentar este género musical, ¿no? Entonces nos hemos servido de los textos de una serie de boleros que hemos elegido porque tienen un contenido erótico pues un poco más alto del normal, y es los textos estos encadenados han conformado una historia de amor, de un amor imposible. Sí, y que será una mica también teatralizar. Efectivamente. Sí, lo hemos teatralizado contando con la colaboración de Jaume Belló, que nos ha hecho un poco la dramaturgia del espectáculo, muy sencilla, porque aquí lo que debe primar son las voces, sobre todo en mi caso, que no soy actriz, pero sí, sí, hay un poco de dramaturgia. Esta mañana comentábamos que es un pequeñito musical de boleros, o sea, tiene el formato de un musical. Claro, y además es un musical en el cual hay diferentes temas. No sé si el número 13, que es el que incluyeu, té alguna cosa a veure. No, almenys no és la intenció, no va ser la nostra intenció. Ha sortit 13 boleros perquè són els que conformen aquesta història, que és, com bé deia la Glòria, la història d'un amor impossible, que comença amb la coneixença de dues persones, amb l'apropament, amb el clímax de la passió i amb l'allunyament, perquè són dues persones que no, les quals no poden acabar lligades. Hem trobat uns boleros que expliquen molt bé aquesta història, però el Jaume s'ha encarregat de, a més de deixar-nos de cantar, fer que ens moguem per l'escenari de manera que amb moviments sutils, gestos concrets, la gent pugui encara entendre molt bé la història que s'està explicant. Estem veient ara precisament el que és el cartell de presentació d'aquest espectacle. Clar, feu la presentació a Lleida el dijous, com deia, a dos quarts de nou del vespre al Cafè Teatre de l'Escorxador. I tindrà més vida, Boleros? Volem que la tingui. De fet, comptem amb la col·laboració del pianista Carlos Torrijo, que és un gran pianista de jazz de Saragossa, amb el qual ja han fet algunes col·laboracions, com també la Glòria ha tocat ell per espectacles d'ella altres vegades, i per la zona de l'Aragó ell ens ha gairebé garantitzat de que podrà haver continuïtat. Nosaltres també ho volem moure per Quillera. Estem parlant d'un espectacle en castellà. Jo crec que sóc conscient de que potser costa una mica més d'introduir-lo que no pas si fos de llengua catalana, però nosaltres creiem que l'art no té llengua i per tant el voler és un gènere que agrada a tothom i sí que volem continuar-lo portant. Però clar, heu decidit fer-ho en castellà perquè també la música és en castellà, les lletres, no? Quins voleros utilitzeu? Antes de contestarte, sí, perdóname, déjame apuntar que el cartel lo ha diseñado Montse Martín.
Hem de dir, si m'ho permeteu, ara que... És que si no me olvido i me sabria molt mal olvidar. Montse Martín, la seva, la filla de la Glòria, que a més a més ella és artista, que fa uns, de veritat, uns quadres fantàstics, utilitza una tècnica que la veritat agafa tota la fisonomia de les persones amb 4 o 5 fotografies i el que aconsegueix és un efecte de molt... molt singular, si me permets dir-ho. Però a més, aquest espectacle el feu vosaltres, que sou família, i diuen que la família, jo diu, família i trastos viejos, pocos y lejos. En aquest cas, vosaltres aneu sempre en conjunt, no? Sí, sí. La verdad es que somos una familia de artistas y además de diferentes artes, y entonces sí, cuando alguno hace algo, todos los demás colaboran con su faceta artística. En este caso, pues Montse nos ha hecho a nosotros... el cartel, que es un diseño muy bonito, y no quería irme sin decírtelo. Y en cuanto que preguntabas, la música, sí, las canciones que habéis escogido para, sí, el espectáculo, que han sido canciones que forman parte también de vuestra vida, que habéis interpretado alguna vez. Algunos sí, sí, pero se eligieron sobre todo en función de lo que te hablábamos, de que el texto pudiera ir, se pudiera ir elaborando un argumento en base a los textos. Entonces han sido mucho elegidos, sí, en base a... Hay boleros que seguramente es posible que haya gente que no el conegui, perquè hi ha boleros molt concrets que inclús nosaltres els hem escollit perquè els hem sentit i no els havíem dit. N'hi ha d'altres molt coneguts, per exemple hi ha Voy a apagar la luz, que és que Luis Miguel es va encarregar de fer-lo molt popular. Potser Algo Contigo també s'ha sentit bastant, però després n'hi ha d'altres, com és Com Puede Ser, que Regálame Esta Noche, no s'han sentit massa, però sí tenen una lletra que va molt bé per la història que volem contar, i a part musicalment són molt bonics i tocats pel Carlos Torrejo. Hem de dir que és un espectacle que només està apoyat musicalment amb el piano, però no, dir només és injust, perquè només amb el piano dona un contingut musical a l'espectacle. Con el piano de Carlos Torrijo és otra cosa. Clar, vosaltres heu ensenyat per una part aquí a Lleida, però heu acabat de fer el conjunt a Saragossa. Avui mateix, aquest matí, heu estat a Saragossa fent, no sé si és el darrer assaig. L'últim, oh, sí, sí. L'últim. Sí, sí, sí. De fet, el dijous, abans de començar, farem un passe, però Carlos, que és de Saragossa, doncs avui, ara fa una hora que hem arribat de Saragossa, per fer, doncs, a casa seva els últims retocs, perquè clar, li has de passar les partitures, els tonos, ell fa els arreglos, i ens hem de posar en comú, que és el que hem fet avui. El aconseguir aquesta paraula, el desgranar-la, fer boleros, de qui va ser la idea? Jo crec que una mica... Estábamos juntos pensando qué título podíamos poner, qué era lo que podíamos hacer, porque claro, queríamos hacer un recital de boleros que no fuera al uso, ¿no? Y yo no sé, la verdad es que no sé en qué momento surgió ni de quién, entre los dos la parimos y ahí está. Sí, sí. Claro, es la consecuencia de buscar algo diferente, ¿no? El bolero de per si es muy maco, pero lo que no volíem era fer un bolero, escoltar els aplaudiments i a continuació fem ara l'altre bolero, escoltar aplaudiments i a continuació cantarem, no, que no fos una cosa tan a l'ús, no? I buscant-li varietats tampoc n'hi havia masses, no? Com que el bolero de per si ja és passional i et parla d'amor i tal, doncs no va ser massa difícil trobar-li la vena eròtica dels boleros, que n'hi ha molts, i per això els van decidir. Clar, ara tu parlaves de Luis Miguel, que va popularitzar de nou els boleros que van triomfar a la dècada dels 50 i dels 60. Ell va treure cançons que ja formen part de moltes bandes sonores de la vida de les persones. Ara igual vosaltres li feu aquí una nova revifada, no? Bueno, ja estaria bé. No, em sembla que ets massa optimista. Gràcies. Jo, a veure, us aprecio. Sé que ens aprecies molt. Però jo crec que el bolero no necessita de massa revifades. Vull dir, sí que potser es podria enquadrar dintre d'un segment de públic d'una certa edat, però jo crec que la gent jove s'incorpora, conforme es va fent una mica més gran, a un estil de música que agrada a tothom. És senzill, és tranquil, tothom se comença a enamorar alguna vegada, i jo no dic que no et puguis enamorar amb heavy metal, segur que hi ha gent que s'ha enamorat amb heavy metal, però amb un bolero sembla que l'estómac, les papallones se mouen millor.
Perfecte. Doncs esperem que hi hagi moltes papallones, molts enamoraments, i gent, en aquest cas, també que s'enamori i que torni a gaudir de les vostres veus en conjunt el dijous, perquè això també és bonic, de veure-us una altra vegada en conjunt a l'escenari. En aquest cas serà una bona manera també de retrobar-vos artísticament i que gaudiu molt, moltíssim, a partir de 8:45 del vespre, al Cafè Teatre de l'Escorxador, veure, doncs, en aquest cas, el Carles Torrejón al piano, en Jaume Belló amb la direcció, no sé si tindrà nervis o no, i en aquest cas els dos protagonistes, la Glòria Martín, que gràcies una altra vegada per estar aquí amb nosaltres, i Alejandro Olmo, que vagi molt bé, de veritat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I esperem que no sigui un inici i fi de temporada el mateix dia, sinó que comenci a rodar, que... Esperemos. Que surtin bolos, en aquest cas. Gràcies. Gràcies. Fem una pausa per la publicitat i continuem, en aquest cas, en altres...